Bona tarda a tothom. El proppassat mes de juliol vam iniciar un cicle de xerrades sota el títol Consum responsable i de proximitat, la ciutadania decideix. És a dir, què entenem per consum responsable i de proximitat, com podem incidir en aquest consum, aspectes qualitatius de la relació comercialitzadora-consumidor, potència contractada i comptador intel·ligent, què és la transició energètica i si estem preparats per poder-la fer. El preu de l'energia elèctrica influeix de tres maneres en el benestar de les persones. En primer lloc, perquè l'usuari no utilitza tanta energia com necessitaria. Un altre, perquè s'han de destinar part dels diners a consumir altres tipus de productes al haver-los consumit amb energia i no pot utilitzar altres coses que potser li caldrien pel seu benestar, com pot ser cultura, per exemple, o esports, o altres tipus d'activitats, o oci. I en tercer lloc, perquè a vegades senzillament no s'arriba i no es pot arribar a pagar les factures i s'endeuta fins al punt de... Com podeu veure en el gràfic, veiem que la producció d'energia solar només és el 5%, la eòlica és el 19% i la hidràulica, que és una de les més antigues, és el 16%. Però, tot i així, la segona font més gran de producció d'energia elèctrica en aquest moment, en el 2014, en el cas d'aquest gràfic, encara és del carbó amb el 17%. O sigui, seguim cremant carbó, que és una de les fonts energètiques menys significatives o menys qualitatives, encara ens... Fixeu-vos que des del 1960 la línia negra ens diu quina és la producció elèctrica a partir del carbó. Seguim encara en el 2016-2017, que és aquest gràfic, si no recordo malament, encara seguim consumint carbó quasi tant com hidràulica i com nuclear, diguem-ho així. Però l'any 2009 el PSOE, forçat per una sèrie de circumstàncies o per voluntat pròpia, emet un decret llei en el qual liberalitza la comercialització de l'energia elèctrica. Això significa que qualsevol que vulgui i tingui diners per crear una empresa de comercialització, l'únic que ha de fer és anar al mercat regulat de l'electricitat, comprar allà al preu que pugui o sigui capaç de comprar i vendre'l amb el seu marge comercial. Per tant, Som Confort, que és una empresa que va lligada una mica a Som Energia, que té la seva seu a Sabadell, són gent que munten plaques solars a nivell individual i també de petites granges. I la resposta que ells ens van donar va ser que un dels elements que els ciutadans hem de tenir molt present és la potència que contractem. També li vam fer la mateixa pregunta a Som Energia. Som Energia més o menys ens va dir les mateixes coses, però també ens va dir una cosa força interessant, i és que les comercialitzadores haurien de fer una tasca que en general no fan, i és la d'ajudar els clients en aquestes feines, ja que molts de nosaltres som neòfits, no som del ram, i per tant ni sabem manipular comptadors, ni sabem exactament si la potència que tenim contractada és l'adient, si els magnetotèrmics són els correctes o no. Bé, la tercera empresa que va participar és Guixers. Guixers és una empresa que té la seu a Cardona, és una de les poques productores que queden. O sigui, Guixers produeix electricitat. Som Energia també, però Som Energia només en produeix de voltaica. Guixers no. Guixers és de les que produeix energia de la forma tradicional, amb hidroelèctrica i amb una central de cicle. En produeix i també té part de línies de distribució. O sigui, vol dir que hi ha moments o hi ha trams a l'àrea de Cardona en què Endesa li ha de pagar a Guixers un lloguer per poder passar per la seva línia de mitja tensió. Guixers ens diu que en la resposta a les preguntes va fer molta incidència sobretot en l'aspecte qualitatiu. I un d'ells és que ells tenien una aposta clara pel territori. Què vol dir això? Vol dir que ells no contractaven personal mal pagat, ni subcontractaven a terceres empreses de grups X, que no sabien massa bé el seu funcionament ni la seva forma d'operar ni d'on es liquidaven els impostos. Seguim. Sinó que Estavanell és una altra de les empreses que tenim aquí. La seva seu està a Granollers. És una altra de les que també produeix. I ens va comentar una cosa molt interessant.
des de la liberalització de la comercialització, que poden fer qualsevol, d'alguna manera, si obté les llicències corresponents, han observat que les grans empreses, en el cas de Catalunya Endesa, cada vegada tenen menys interès en el consum domèstic. Els és igual, tant els fa. El seu interès principal està en el que se'n diu el consum de mitja tensió, que és el consum industrial. Diu precisament això, que qualsevol persona o entitat pot ser generadora d'energia, amb la qual cosa, jo a casa meva, si tinc una teulada, tinc un terrat, tinc el que sigui, i vull produir-ne, puc produir. Queda abolit, eliminat, suspès, tot allò que el govern Rajoy es va carregar i va eliminar amb els prejudicis que això va causar. Si volguéssim que tot el país estigués alimentat amb energies renovables, solar i eòlica, hauríem de utilitzar aproximadament entre l'1 i el 2% de tota la superfície que té el país. S'hauria de destinar a aquest tipus d'energies. Tot i que hi ha una recomanació que diu que com més a la vora del consum es faci la instal·lació, és millor. O sigui, que com més petites instal·lacions properes fem, encara que no siguin tan grans, serà millor, perquè així no omplirem el país de cablejat. Un model energètic s'ha de caracteritzar sobretot pel desplegament a tots els nivells. Això què vol dir? Desplegament a tots els nivells vol dir que ha de ser econòmic, ha de generar estalvi, ha de ser eficient, ha d'estar equilibrat i ha de ser respectuós en el paisatge o l'entorn. Això què vol dir? Que l'energia que es produeix amb aquest tipus de centrals té que acabar travessant mig país per anar a parar sobretot a Madrid. O sigui, Madrid s'abasteix. Madrid té alguna central nuclear a la vora? No. Té algun pantà a la vora? No. El mateix estudi diu que desenvolupar, fabricar, construir, instal·lar i posar en servei la nova capacitat de generar electricitat a partir d'aquestes fonts d'energia neta crearia en el període 2021-2030 aproximadament al voltant de 20.000 llocs de treball. En primer lloc, està clar que el cotxe elèctric és car. Avui per avui és car, això està clar. I és car per què? Perquè el percentatge més gran de la població, les distàncies que fa són aproximadament entre 30 i 60 quilòmetres diaris. Sí que algun dia podem fer més, però com a promig anual, el promig anual de les persones està entre 30 i 60 quilòmetres diaris. Vist això, la diferència de preu que hi ha entre un cotxe elèctric i un cotxe convencional no és amortitzable. Però a les benzineres pràcticament no n'hi ha. Hi ha molts punts de recàrrega i això no ho facilita gens. La normativa pel tema dels punts de recàrrega també ens va comentar que no era gens senzilla, era força complexa. El futur està en les bateries? És possible. Gràcies a tots per la vostra paciència. En Xavier Casademont preguntaves si l'elèctrica Guixers també comercialitza a Sabadell. Sí. A veure, no és que Guixers comercialitzi a Sabadell. Guixers és una comercialitzadora. I com una comercialitzadora pot comercialitzar a qualsevol lloc del territori. Una persona que respon al nom de bon home que comenta que el Consell Comarcal del Maresme té contractat Endesa per a tots els pobles. I demana veure a qui recomanaries tu per fer el canvi, a quina comercialitzadora recomanaries? Anem a veure, jo recomanaria qualsevol. Jo, per mi, les que són bàsicament d'aquí, o sigui, Guixers, per exemple, Estabanell, que està a Granollers, no la tenen gaire lluny, Som Energia, que és una cooperativa, o la Luz és una empresa privada però té la seu aquí a Catalunya i per tant liquida impostos aquí, o la part que pot, que li toca liquida aquí, i Catgas, Catllum, que també és comercialitzadora de les dues coses, de llum i de gas, i també hi ha gent que hi està molt satisfeta. O sigui, qualsevol d'elles serviria. Hi ha una petita polèmica que s'ha creat, o una gran polèmica, depèn de com te la miris, a l'entorn de dos comentaris que s'han fet.
Un sobre l'Àlex, que ens comenta que ell ha fet un comentari dient tenim sol, tenim aire, que no deixa residus, i es poden gestionar sense perill ecològic. És a dir, confirmant el que deies tu sobre l'energia eòlica i l'energia elèctrica, no? Fotovoltaica. Però llavors hi ha hagut una altra persona que comenta que l'energia nuclear és neta, exceptuant que al cap de molt de temps les piles d'urani s'han d'enterrar per rebaixar la radiació en entorns segurs en processos que ara són llargs. Però que tot i així comenta que les centrals nuclears, faig una mica de resum dels comentaris que s'han anat fent. Sí, ho veig. Que comenta que aquestes centrals nuclears, que tots tenim una mica també la idea de Chernobyl al cap, potser en aquests moments ja hi ha la 5ª generació que no són tan perilloses o que són molt més segures. No sé... És cert el que diu, perquè a més hi va haver un enginyer nuclear que ho va estar explicant, que això dels residus i tal, que també, que no se'n generen tant i tot plegat, i que els residus que es generen, que es poden enterrar, i que no sé què, que no sé què més. Jo a tot això hi faria una pregunta. Si el tema és tan clar, com és que Alemanya ha tancat tota possibilitat de pròrroga a les seves centrals nuclears i a mesura que van tancant les seves concessions les destrueix? Si ens hi poséssim de veritat, seríem capaços pel 2030 de tenir aquest 50% de producció eòlica i fotovoltaica, i fins i tot més, però ens hem de posar. En Jaume comenta que concretament els municipis de Torelló i d'Osona ho estan estudiant. I fins i tot tenen en compte també els ajuts que hi ha per la instal·lació de les plaques. Antoni de Vacarisses comenta que amb el comptador digital, com has dit tu, qualsevol pot veure l'històric. I això ja ho has comentat abans. Sí, és cert. I per tant ja estan. Hi ha molts comentaris a favor del desenvolupament aquest de l'energia solar a nivell de microinstal·lacions. Sí, la gent ho veu amb molt bon, les persones que han assistit ho veuen amb molts bons ulls. Llavors, el Daniel Vila pregunta: heu comentat que la potència contractada és el límit de consum durant un cert temps. Pensava que era el consum màxim punta. Durant quants minuts podem superar el límit contractat? Mira, aquesta és una trampa que ens han colat amb el tema dels comptadors intel·ligents, perquè les companyies són bastant cabronetes. Resulta que els comptadors intel·ligents estan programats de tal manera que si nosaltres tenim una potència contractada de 4,2, per exemple, i durant, crec que és 1 minut o 2, un espai de temps no massa gran, superem aquest d'allò, el comptador fa un microtall. Us emplacem a les properes xerrades, de les que ja anirem fent propaganda i us anirem a través de les nostres xarxes i de tots els correus electrònics de què disposem i tal, ja us anirem informant sobre els temes que anirem tractant. Les primeres tenim dates fixades ja per aquest mes, el 14 i el 20... Disculpeu-me. El 14 i el 21. Els temes encara els hem d'acabar de parlar i de definir. No, la del 14, Montse, ja te'l puc sentenciar. Doncs vinga. Serà si Catalunya és sobirana alimentàriament. Molt bé, perfecte. Doncs mira, si voleu veure la xerrada, queda gravada al nostre canal de YouTube. És a dir, que la podreu d'aquí una estona, de seguida que estigui editada, estarà penjada i la podreu repetir o aconsellar perquè la vegin altres persones. Molt bé, gràcies, Miquel. Molt bé. Bona tarda. Adéu a tots. Gràcies. Adéu.